Doncs ens hem trobat aquesta tarda per parlar-vos i per compartir la nostra experiència de Frontera Sud. Cadascuna de nosaltres doncs, explicarà com un aspecte, alguna emoció o alguna cosa que s'emporta i em sembla que és la Maria la que volia començar a comentar-vos una cosa que acaba de saber, no sé, crec que avui mateix, no Maria? Sí, bueno, jo vaig continuar el contacte amb dos nois que vam conèixer que van creuar la frontera i, i justament ahir van arribar a Península i em va fer molta il·lusió doncs, tenir aquesta notícia, saber que havien arribat bé i que ara estan bé. Vaja. Doncs bé, ara començarem en el primer dia, el segon, perquè el primer dia ens vam conèixer, llavors diguem-ne que el segon dia, que era el dilluns, l'experiència del mar de plàstic. Val? Maria, a veure, que tu i jo vam estar estona compartint i estant juntes allà per aquells carrers. Explica una miqueta. Sí, bueno, vam començar aquest viatge com a la inversa dels migrants i vam anar al mar de plàstic, que jo no sabia ni que existia, que també es coneix com la Huerta d'Europa, em va impactar molt no veure el final d'aquells hivernacles i també com vam llegir testimonis de gent que treballava allà i jo, si més no, vaig reflexionar molt el fet de les condicions en les que treballen quan arriben aquí, tot per doncs, poder demostrar que porten temps vivint aquí, per llavors poder fer els papers. I no sé, va ser com molt heavy veure-ho, estar allà dintre i veure que no tenia final i jo no sabia ni que existia i un cop arribats aquí parlar d'això i que no sabem que està això aquí a baix, a Almeria. Sí, sí. A mi personalment també afegir que em va sorprendre perquè el mar de plàstic és com si treballen en la part de l'agricultura i em va sorprendre perquè aquestes persones treballen en condicions pèssimes perquè nosaltres podem tindre menjar i em va impactar molt. Doncs bé, continuem el dia que us tocava a vosaltres, no? Que era el dimarts, no? Us tocava a vosaltres? Doncs a veure. Doncs el dimarts, gràcies a aquesta experiència de Ceuta, vam poder conèixer una associació que es deia Lean, en la que ens van explicar tot el procés en el que els immigrants passen doncs, des de que arriben aquí fins que marxen a la península. Aquesta associació ens va explicar sobretot com ajuden ells a aquests migrants per tindre almenys unes possibilitats de futur, també aprendre la llengua i tot això, i ens va impactar molt, sobretot el lloc on era, perquè era un lloc com molt humil, era un lloc molt humil, en el que ens va impactar, a mi sobretot em va impactar tots els projectes i activitats que hi havia penjades als murs. Una d'elles, que és la que em vaig quedar amb l'idea, era que posava quin era el teu somni, i un dels somnis que posava a la gent era com treballar escombrant els carrers o treballar amb treballs que realment et pares a pensar i són treballs que avui dia nosaltres no voldríem fer. O sigui, són els típics treballs que no t'agradaria fer i aquesta gent somia en aquests treballs. Per la tarda, aquell mateix dia, vam anar van vindre aquests migrants a on estàvem nosaltres i vam poder tenir una estona amb ells menjant, compartint experiències i vivències on doncs, els migrants ens van dir com ells ho estaven vivint i a mi em va sorprendre molt doncs, que aquestes persones, malgrat portaven molts pocs dies allà a Ceuta, estaven molt feliços compartint les experiències, rient, ballant amb nosaltres i crec que doncs, això és de valorar molt, ja que nosaltres quan estem malament o patim alguna cosa estem molts dies en aquesta mateixa cosa i ells, havent passat tot el que estaven passant, doncs estaven molt feliços i vivint aquella experiència. També amb l'associació ELIN, el dia que vam visitar Ceuta, vam anar doncs, a un cercle del silenci com una forma doncs, de veure el que feien i aquestes persones no sé. El que volíem fer era manifestar, fer com un acte de manifestació de estem aquí, no us oblideu de nosaltres, ajudeu-nos, no venim aquí perquè vulguem venir, sinó perquè tenim una necessitat imperiosa i no tenim un altre futur si no ens els doneu vosaltres. No? Llavors, clar, tot això
va continuar l'endemà quan vam conèixer el Germinal, no? Que ets tu? No, la Martina. Vale, doncs la Martina ens ho explica. Bueno, el dimarts, crec que va ser, o el dimecres, no recordo bé, vam conèixer persones, bueno, durant tota l'experiència sí que vam conèixer persones increïbles, però la persona jo crec que personalment la que més em vaig quedar va ser el Germinal, que és un voluntari de tota la vida de Creu Roja, que ens va fer una presentació on va ensenyar imatges, que les imatges van ser impactants. També ens va explicar històries, que aquestes històries crec que ens van ajudar bastant a veure no tant com xifres d'aquestes persones migrants, sinó com unes persones que tenen uns somnis, històries, i són persones com nosaltres al final, que el que volen és una vida millor, com tothom. També ens va dir una frase que em vaig quedar bastant amb ella, que era que els teus privilegis no ennublen tu empatia. I crec que és molt, molt aplicable al dia a dia, així que em vaig quedar amb ella. Després de la xerrada amb el Germinal, el que vam fer és que ens va acompanyar a la tanca de Ceuta, on vam poder veure de primera mà com era aquell lloc on molta gent diàriament pateix molt, i jo crec que ens va impactar molt a tots, ja que no era només veure el joc, sinó imaginar totes les persones que, això, el que he dit, que diàriament passen per allà i que no només passen aquell patiment d'aquell procés, sinó que és un procés que quan arriben aquí o a Ceuta mateix no reben com aquell suport o calor de la gent, per part de la gent, ja que molta gent pensa que arriben i ja li donen ajudes o el que sigui, però realment no és així, ja que molta gent el rebutja pels prejudicis que tenen, sobretot de la gent que pensa que venen a fer coses dolentes. I això em va impactar molt el patiment que passen cada dia, i veure de primera mà em va tocar bastant. Bueno, una cosa que ens va impactar a tots, a totes molt, va ser el canvi de mirada, és a dir, que tu venies amb unes idees preconcebudes i vas allà, aquesta no, aquesta tampoc. Us en recordeu allò que ens van dir? Que diuen que tots els migrants els hi donem un mòbil. Us en recordeu? Clar, i ens van dir aquella mena de paquet que els hi donaven per poder sobreviure, no? O, per exemple, quan ens van dir un dia, que a mi també em va impactar moltíssim, que és que no surt a les notícies, però cada dia algú mor al mar. És a dir, ens arriba un cadàver cada dia a la platja aquella que vam trepitjar. Us en recordeu aquell dia que estàvem allà a la platja? Doncs clar, és una i una altra d'emocions i d'informacions que no sabies que et fan canviar totalment la mirada. També m'agradaria afegir que, parlant de la platja aquesta que has parlat, el fet d'arribar a la platja on has vist anteriorment totes les imatges en què moltes persones han mort allà, i a més, saber que és la mateixa platja que tu a l'estiu, però d'una altra banda t'estàs banyant i estàs disfrutant, és com em va impactar molt. Sí, una miqueta ens va canviar com a tots molt la mirada. No? Jo, per exemple, ho he dit diverses vegades, que és que jo ja no puc veure el mar de la mateixa manera. És a dir, no passa res, vull dir, continuaré viatjant i aniran, però no el veig igual, no? Perquè tot allò que vaig viure, allò que dèieu, no? D'aquella festa que vam veure, i ells estaven tan contents d'estar amb nosaltres, que eren nanos de la vostra edat, vull dir, com si fossin alumnes meus, clar, què passa, no? Vull dir, això s'ha de saber, no? I s'ha de convidar les persones a que canviïn la mirada i que ho mirin d'una altra manera. Jo també volia afegir que tot el que vam veure i experimentar són sobretot coses que no teníem ni idea que estaven allà, i que al final és com que tota Europa és còmplice del que està passant, però des del silenci, i també conèixer, quan estàvem a la tanca, que aquesta tanca ja no té les concertines, perquè estan prohibides a Europa, però just darrere estava tot ple de concertines ja a territori marroquí. I és com, fins a quin punt hem arribat a ser tan estúpid com això, posar uns pinxos que et poden desagnar just darrere i dir que tu no tens aquest perill al teu país. Jo volia afegir també que crec que tant per mi com per tots ha sigut una experiència molt enriquidora, ja que a mi, per exemple, m'ha ajudat a poder valorar molt més les coses que jo tinc i la sort que tothom tenim. I això m'ha ajudat com a valorar petites coses. Per exemple, a la festa vaig veure que ells estaven molt contents per un simple ball o per tenir música, i crec que nosaltres també hauríem de valorar molt més les coses que tenim i agrair la vida que ens ha tocat al final.
Jo una activitat que m'emporto és aquella que vam omplir com un pot amb aigua del mar, ja que doncs, em va semblar que era com molt un simple fet d'omplir aquesta ampolla d'aigua va ser molt gratificant, ja que doncs, en aquell mar morien moltes persones i la tinc a la meva habitació com de record. I bueno, d'això que estava dient abans de la Maria Lluïsa, de tot això de la desinformació, crec que ara tots combatim davant de comentaris de tipus de és que et dius Mohamed i tens 1.000 ajudes, ara ja sabem que això és desinformació total, que aquestes ajudes una persona que està en una situació irregular no les pot rebre al nostre país. Llavors crec que és important primer informar-nos, agafar tota la informació i després ja tenir una opinió molt més informada. Doncs jo per acabar voldria agrair a la Companyia de Jesús, a les escoles jesuïtes que ens donin aquesta oportunitat. No sé quantes escoles ni quantes organitzacions fan això, però de veritat ens han donat A més, a mi, per exemple, compartir-ho amb vosaltres, que us ho vaig dir, o sigui, com a adulta, però amb els meus alumnes va ser bestial i estic molt agraïda a la companyia que ens hagi donat aquesta oportunitat de poder anar junts i de poder fer aquest canvi de mirada, aquest canvi de perspectiva.